demanem retirar els punts de l'ordre del dia i convocar un ple ordinari el més aviat possible amb els mateixos punts, però incloent-ne un, el primer, la modificació de la periodicitat de les sessions plenàries ordinàries amb la finalitat de mantenir el règim de sessions mensual acordat fins ara. En el cas de no ser atesa aquesta petició, el vot serà en contra a cadascun dels punts de l'actual sessió extraordinària. No estem d'acord i en posposar o treure de l'ordre del dia aquests punts o convocar un ple. Pensem que s'han treballat uns temes que estan prou madurs per portar a votació i que vostès han tingut el temps i l'oportunitat necessària per treballar-ho. I tot el que més em sembla que ara no toca. Per tant, jo no tinc res més a dir que portarem aquests punts a votació. Vots a favor de la proposta? 6 vots a favor. Vots en contra? 11 vots en contra. Per tant, no assoleix la majoria necessària i no queda aprovada la proposta. Evidentment que ens dol i ens decep moltíssim, i aquí crec que recullo el sentiment de tot l'equip de govern, el fet de que tot i haver parlat i amb sessions amb tots els grups, amb sessions personals, haver recollit aportacions fins quasi l'últim dia, doncs avui ens vinguin vostès amb aquesta postura en bloc. Em sembla sincerament que no toca. Si no, no té sentit que parlem. Fer un ple ordinari mensualment o un cada 2 mesos i extraordinaris quan sigui necessari. Aquest va ser el punt de discrepància entre els diferents regidors de l'Ajuntament de Cardedeu. Segons els regidors de l'oposició, l'acord al que havien arribat era fer-ne un ordinari l'últim dijous de cada mes, però el que van rebre va ser una convocatòria d'un ple extraordinari. La diferència entre un ple ordinari i un extraordinari és que en un ple ordinari hi ha molts més punts que permet tant la participació dels diferents grups municipals amb els diferents punts, com preguntar i rebre les respostes del ple anterior, perquè si no, amb el ritme aquest, ens podrien anar a les preguntes que jo vaig fer amb el ple d'octubre, potser em respondran al mes de novembre i potser el tema que s'ha preguntat ja s'ha fos, o sigui, no té sentit, i per altra banda també la ciutadania, perquè a l'últim punt de l'ordre del dia, a part d'informacions i preguntes dels diferents grups, hi ha el tema que la ciutadania pot intervenir perquè el ROM ho permet. Vam organitzar-lo atenent els articles de la llei de bases locals, de la llei que regula la periodicitat dels plens. Aquesta llei obliga els municipis fins a 20.000 habitants a fer un ple ordinari cada 2 mesos. I entremig tu pots fer tots els que vulguis. Llavors dius, home, doncs és una forma de tenir una oportunitat de que si un mes no tens punts en el ple, te l'estalvies, i si un mes has de fer 3 plens, els fas. I simplement és això, i això està acordat des del mes de juliol. És mentida que s'hagués parlat en aquesta nova legislatura de canviar la periodicitat dels plens. Això s'ho ha tret la màniga, la calamanda, quan ha fet això. S'ho ha tret de la màniga. I en aquell moment, doncs, en cap moment es va comentar aquest canvi rotund que ella aboga que és per fer un estalvi, quan a més el pressupost contempla que sigui cada mes el ple, doncs, escolti'm, l'estalvi també s'hauria d'haver reflectit, doncs, en el pressupost coixeixen aquí. Les sessions ordinàries de l'Ajuntament de Cardedeu sempre han estat mensuals, un cop cada mes hi ha hagut sessió ordinària, a excepció del mes d'agost i desembre, i l'equip de govern, doncs, això no ho ha tingut en compte quan era un acord tàcit i verbal que s'havia tingut. Treure això no és un tema d'estalvi econòmic, és un tema de decisió política, de limitar la participació ciutadana i limitar la transparència. Considerem que això ens ho han fet una mica a les esquenes, ens ho han fet una mica de mala fe. Ens han colat aquí un gol severament i nosaltres no veníem a jugar a futbol, venim a fer política. Lamentem la decisió que hem tingut que prendre, però ha sigut fruit d'una deslleialtat per part de l'equip de govern, que es va arribar a un acord verbal amb la periodicitat dels plens, i el que es va posar per escrit i amagat amb lletra petita va ser una altra cosa. Ara se'ns està venint amb una sèrie de criteris econòmics que ni tan sols se'ns han posat damunt la taula, perquè, per exemple, es podria haver plantejat, no ho sé, alguna altra opció, no?, de fer els plens ordinaris igualment i no cobrar-los, o cobrar-los un més uns i els altres els altres, si el problema era de pressupost, però és que ni tan sols s'ha donat aquesta alternativa. El que demanàvem era que, bueno, doncs que es retirin els punts i donar la possibilitat realment amb un ple ordinari, amb un ple
ple ordinari, en el qual, per descomptat, doncs, es poden fer mocions, es poden presentar preguntes, que és el que l'equip de govern doncs, no ha volgut i no ha permès que fes. Nosaltres no podem estar, i la resta de companys d'altres grups, d'acord o no d'acord amb els punts de l'ordre del dia i també doncs, amb el tema de les taxes. Però el que no es pot dir mai que això se fa per un estalvi de diners. No era pas la nostra intenció votar doncs, a tot que no sense dir-hi per res, simplement, i ho hem manifestat així al principi del ple, optàvem en tot cas per aplaçar aquesta sessió afegint aquest canvi per fer de que els plens siguin cada mes. Nosaltres reconeixem la feina que s'ha fet des del punt de vista dels serveis tècnics i dels serveis administratius de la casa. També hem reconegut que aquesta vegada hi ha hagut reunions de preparació. I aquesta proposta es feia a partir d'aportacions de grups dels que avui seuen aquí i no han volgut votar. Personalment, penso que això no tocava avui, perquè portem molts dies parlant amb els grups. L'equip de govern ha de saber que és una minoria majoritària, però minoria, i que, per tant, necessita d'altres grups a l'hora de fer els acords, de prendre els acords corresponents. Hi ha un problema de no saber sumar. Aquí això no suma 9, sumen 6. Per tant, han de fer els màxims per obtenir la majoria per treure els punts un per un, ja que no han estat capaços de formar pacte amb ningú. Et dol, però bé, això és una qüestió que pot passar sempre quan ets un govern en minoria i ho has d'assumir. El ser un govern en minoria implica també aquests riscos. Ja ho sabem. Què implica a nivell pràctic?